El futur de les redaccions periodístiques s'escriu aquests dies a Barcelona. Més de 500 professionals, entre periodistes, caps de redacció, editors i responsables de continguts, participen a la cimera anual del Global Editors Network, l'associació de referència del sector a nivell mundial, en la qual s'hi exploren les darreres tendències en periodisme. La ciutat d'avui aporta doncs, una dosi molt important de modernitat, d'innovació, de cosmopolitisme, una ciutat preparada per acollir a molta gent. El Centre de Cultura Contemporània és el centre neuràlgic d'una trobada que enguany versa sobre com la tecnologia mòbil canvia la manera d'entendre les redaccions. El Global Editor Network és una organització que està tratando de adelantarse al futuro en el periodismo. Estamos bajo un tsunami tecnológico. La tecnología es muy atractiva, pero mucho más atractiva la verdad. Durant tres dies es debaten conferències i masterclass sobre temes tan diversos com si els robots poden redactar notícies i quin és el valor afegit que porten els periodistes, però també el llenguatge que s'utilitza per redactar-les en funció del mitjà al qual van destinats, sigui mòbil, ordinador o paper. Les xarxes socials juguen un paper cabdal en la trobada, en el sentit que contribueixen a que la informació es transmeti a una velocitat vertiginosa.